Hola, em dic Maria La Cueva Lorenz i sóc l'actual professora d'estudis catalans a l'Universitat Paris 8 a França, encara que durant uns anys també ho he estat a les universitats de Mannheim, Heidelberg i Saarbrücken a Alemanya. Jo sóc llicenciada en Filologia Catalana i doctora en Didàctica de la Llengua i la Literatura i, entre d'altres coses, he publicat algunes reflexions sobre com ensenyem la nostra cultura a les universitats d'arreu del món. I bé, espero poder compartir amb vosaltres algunes idees sobre aquest tema. Ens veiem a les jornades. Adeu!